sí. Distorsionan tot la llum. Correcte. Ara, ara, ara. Tu sí saps tot? Pots pensar? Tu saps tot? Tu què saps? You, you. No, you. Ah, no, it's okay, it's okay. Thank you, thank you. Thank you. Arigato. Heu de venir cap aquí. Ara sou gran. Julia, més a prop de la mare. Cara sèria, això és gros, això és important. I espereu. Somrieu. Una altra. Una, dues. Hem de pagar sense bateria.